Ràdio Masquefa. Molt bon dia, oïdors, oïdores de Ràdio Masquefa. Passen 8 minutets de les 11 del matí. Comencem l'autobús d'avui, 30 de març. Avui un dia força important perquè des de que vam fer la presentació de la programació de la ràdio teníem moltes ganes de començar aquest any electoral i avui ho fem de la mà del David. Molt bon dia, David. Bon dia, Darío. Ell és d'Avancem per Masquefa, que és un grup de... com és això? De gent, bueno, és una agrupació de lectors. Això volia dir. I, bueno, som gent de Masquefa, bàsicament. Trobo molt interessant que hagueu vingut. Ja hem comunicat, hem dit, per activa i per passiva 10.000 vegades des que va començar la temporada d'enguany, cap allà a l'octubre, que portaríem a tots els caps de llista de tots els partits, en aquest cas també de les coalicions, per descomptat. De cada una de les llistes portaríem el cap de llista per fer-li una entrevista. I en aquest cas, doncs, trobem molt interessant que, encara que no siguis cap de llista, aniràs al número 2, suposo, pel que he llegit al vostre blog. Doncs trobem molt interessant fer-te aquesta entrevista perquè ens parlis de l'Avancem per Masquefa, que es presentarà en coalició amb el Partit dels Socialistes de Catalunya, amb una coalició que es dirà Progrés Municipal, que es diu, de fet, perquè és una realitat. Ja és una realitat. I bueno, primer de tot, comencem perquè ens presentis a veure qui sou, per què heu decidit ajuntar-vos i què ens proposeu perquè us anem a votar, encara que hem de dir que per la llei electoral i per descomptat jo no ho faré en cap dels casos, no demanar el vot per ningú, però que no venim per demanar el vot, però que sí que volem saber bàsicament una presentació de què som i de qui som. I bueno, doncs això, som un grup de gent d'aquí a Masquefa, que ja ens coneixíem, i bueno, parlant en xerrades això que informals, doncs va sorgir la idea, després de veure que hi havia coses que al nostre entendre no funcionaven del tot correctament aquí al poble, doncs mirar si hi havia la possibilitat de constituir-nos en algun ens. En aquell moment no sabíem si fer un partit polític, en quina forma tindríem. Vam trobar aquesta de l'agrupació de lectors, que creiem que s'adhereix molt a la nostra filosofia. És una entitat que s'ha de renovar cada 4 anys, o sigui, s'ha de constituir cada vegada que hi hagin eleccions, no continua. Si volem seguir amb el mateix nom, l'hem de tornar a constituir. O sigui, que això ens agrada perquè fa que es renovi, que s'hagi de renovar per nassos. I doncs això, som gent jove, estem entre els 20 i els 30 anys, la majoria encara estudiant, llicenciatures, graus, una mica de tot, i de diferents àmbits, tant d'economia, hostaleria, esports, arquitectura, diferents àmbits, i vam començar a pensar idees, a veure què creiem nosaltres que no funcionava correctament, i vam veure que hi havia bastantes coses que al nostre entendre no funcionaven de la manera correcta. I vam decidir mirar-nos això i intentar tirar endavant. Una vegada això va estar bastant engegat, la gent es va assabentar que estàvem creant l'agrupació de lectors i vam rebre diferents propostes de reunió de diferents partits polítics. Van ser primer Esquerra i després el PSC. Ens vam reunir i també
la nostra idea era també això, havíem vist que l'oposició no havia fet feina. L'oposició en aquests 4 anys no havia fet la feina. Ja no dic de lluitar i cridar més i d'això, no. És que ni tan sols havia, en molts casos, ni preparat els plens, ni... Llavors això és el que volíem veure, que encara que no estiguis del govern, l'oposició té el deure de treballar per al poble, igualment que el que està al govern. I bueno, doncs això, i creiem que la idea aquesta d'obrir el pacte, el pacte que s'ha fet ara amb PSC i que està obert a qualsevol força política que estigui clara amb l'oposició, ajuntar esforços, ajuntar idees, perquè en cas de sortir o no sortir, ja hi hagi un camí en el que seguir. I bueno, bàsicament això... Heu volgut presentar, dieu que voleu transparència, i que per això us presenteu i dieu amb qui voleu estar, amb qui voleu treballar abans de les eleccions, que crec que és un tema important perquè al final de vegades, i potser un exemple clar ha sigut el Partit Socialista a nivell de la Generalitat de Catalunya, que de vegades voltes un partit polític perquè té unes idees, perquè se suposa que té un programa i al final acaba pactant amb altres partits fent unes... Body inverosímil. És realment això, o sigui, nosaltres, en la presentació vam dir, nosaltres no som polítics. Som gent de Masquefa que té unes idees i que creiem que ens hem d'ajuntar i tirar-les endavant. No volem fer carrera política. Cadascú, en el dia de demà, tirarà la seva vida professional cap a un lloc i cap a l'altre. I això, volem juntar-nos i aquestes idees portar-les. El que no entenem és aquells partits que, just quan s'ha tirat l'última butlleta, van i compten els vots i llavors ens diuen, a veure, què puc fer per governar? Ha passat, és que passa sempre. Tu has de saber, quan tires el vot, has de saber també, no a part del programa, has de saber també com funcionarà el dia de demà si no té la majoria, si vol governar en minoria, si vol fer pactes espontanis, no, en el moment en cada partit per tirar les propostes del govern endavant, o si en canvi ja se sap que hi ha un partit amb el que sí que està disposat a pactar, ja sigui havent ajuntat el programa o no abans. Si no és abans la manera d'ajuntar el programa, serà després. Això tampoc, els electors tampoc tenen molt a decidir, perquè qui porta els programes són la gent que estan dintre els partits. Però, almenys saber això, si estàs disposat a pactar amb aquella gent o amb aquells altres. És una de les coses que plantejarem als caps de llista, perquè trobo que és molt interessant saber no només a quin partit estàs votant, de totes, sinó amb qui estan disposats a pactar després, cap a on anirà la política municipal. Dieu que no sou polítics. Suposo que perquè la classe política, el que entenem per classe política, està molt mal vista, però jo sempre dic que al final de política hi ha molta gent que diu no entenc de política. Nosaltres no som polítics, però farem política. Tothom fa política. La política simplement vol dir la reordenació de tot allò que tens al teu voltant. I tu fas política a la teva casa quan has de decidir si fer obres o no fer obres. Això mateix em referia. O sigui, nosaltres farem política, evidentment. Estem entrant en el joc i la farem. El que volem dir és això, que nosaltres no volem un recorregut llarg. El que volem és, ara mateix, en els moments actuals, fer política.
al final està molt bé la política municipal i sobretot de pobles petits, de municipis petits o mitjanament petits com Masquefa, perquè doncs, no és com a la ciutat de Barcelona. Dedicar-se a la política vol dir dedicar-se a la política i de vegades doncs, no queda ben clar perquè et dediques, no? Perquè hi ha un sou força important i no és el cas de Masquefa. No? Jo conec gent de Barcelona que se sorprèn doncs, del salari que pot tenir l'alcalde de Masquefa perquè diu que és impossible que algú es dediqui per aquest sou, però és que hi ha regidors que no han cobrat res, no dic d'aquest govern, vull dir, no em refereixo a cap govern en concret, sinó a nivell municipal, aquí dedicar-se a la política no vol dir més que dedicar-se al teu poble i a fer coses pel teu poble. Al servei del teu poble, evidentment. I bueno, doncs és això, i tampoc dic que estigui malament el tema de cobrar o no per la feina que es fa, perquè a vegades, i més amb la societat que estem vivint, tothom, quan fa una cosa, espera alguna cosa a canvi. I quan no rep res a canvi, encara que sigui un cop de mà o les gràcies, la següent vegada potser no ho fa tan bé. No s'involucrarà tant, no hi posarà tota la seva força en allò que està fent. I bueno, creiem que és important sous o la remuneració que puguin rebre, la justa i que sigui adient en el moment que ens trobem i ja està. I bueno, això ja està decidit, o si es pot es decidirà i es veurà si és adient als sous que hi ha o si no ho són. Després parlarem de què penseu que s'ha fet malament. També m'agradaria que parléssim del que s'ha fet bé. Però abans de res parlem de com heu confeccionat la llista amb el Partit dels Socialistes, perquè trobo que és una manera força curiosa. No sé si és habitual fer-la així, però ho trobo molt just. Mira, nosaltres crec que va ser més difícil per nosaltres que per ells, perquè nosaltres, quan et planteges aquesta idea de crear l'agrupació i això, ostres, comences a pensar ja després en la llista i dius, hosti, i qui es fica un, qui es fica dos, perquè clar, no tens experiència i no saps com realment. Després quan ens vam juntar amb ells, ells ho tenien molt clar. Nosaltres, ells ja ens ho van dir, vosaltres l'1, vosaltres el 2. Nosaltres el 3, vosaltres el 4. I va ser així, o sigui, no vam tardar ni 2 minuts en decidir-ho. O sigui, d'això, llistes igualitàries, noi, noia, noi, noia, noi, noia, i bueno, va ser així de senzill, o sigui que no... Molt bé, al Partit dels Socialistes aquí a Masquefa també hi ha hagut una renovació. No conec la resta de llista, però sí que sé qui és la cap de llista, que és la Isis, i doncs és una renovació, no? Després de molts anys, amb la Teresa, doncs tenim una cara nova dintre del partit. Sí, per això creiem també, bueno, després si volem ja ho desenvoluparem, hem rebut moltes preguntes a través d'internet, que per què amb els socialistes, de gent que havia estat descontenta. I nosaltres realment no anem a votar. Quan anem a votar a les municipals no anem a votar el partit, moltes vegades. Anem a votar la persona. Per què? Perquè segurament la coneixem més que el partit. I llavors sabem quina vàlua té aquella persona, o quina vàlua ha demostrat durant la campanya. Perquè bueno, són campanyes encara més properes a la gent i en les que et dona peu a conèixer com és el candidat i com ho pot fer com a alcalde. Bueno, nosaltres pues, això creiem que també és un punt a favor de que haguem fet aquest pacte, de que bueno, veiem que ells també estan per la renovació de les seves files i de la renovació de la política municipal, i creiem que també era un punt a favor a l'hora de fer el pacte. Molt bé. Estem escoltant el David Minoves, ho dic bé? Minoves, que és el cap visible de l'Avancem per Masquefa. He pogut veure cartells
que gairebé hem forrat Masquefa, que és una de les coses que sí que us volia comentar perquè hem rebut, no sé si dir queixes, però sorpresa a l'hora de la manera com heu encarat com hem començat, no? Sí, perquè pel simple fet de la brutícia que pot generar, però sigui com sigui, potser ha sigut un cop d'efecte o una cosa molt nova i sorprenent, i com a sorprenent doncs suposo que ha tingut més impacte que si s'hagués fet de la manera tradicional, convencional. Podem parlar també de les noves tecnologies, no? que ens estan ajudant. Però això serà després d'una petita pausa, una breu pausa de 5 minutets per respirar una miqueta i tornem d'aquí no res.